La Llosa de Ranes es va convertir en 2017 en un important focus cultural i musical gràcies a la col·laboració entre la Societat Musical del Poble, la Fundació S'Enganxa i l'Ajuntament. Fruit d'aquesta bona harmonia entre les tres entitats, l'Auditori Mestre Vicent Tortosa s'ha convertit en un dels més importants del panorama actual. Així, al mes de juny, acollia un concert de jazz que va servir per a unir-se al programa europeu per a la difusió de la música, Festa de la Música Europea, que es va celebrar el 21 de juny amb la intenció d'apropar la música al públic. El concert, titulat Nit de Jazz, va comptar amb les actuacions de la Societat Musical de la Llosa de Ranes junt al reconegut trompetista valencià David Pastor, el bateria Felip Santandreu i el teclista Pau Hortolà, tots ells baix la direcció de Rafael Grau Vilar. Per tercer any consecutiu, l'Auditori Mestre Vicent Tortosa de la Llosa de Ranes acollia en juliol el concurs de joves intèrprets. En aquesta edició del concurs van participar un total de 93 joves vinguts d'arreu de la Comunitat Valenciana, Madrid, Còrdova, Albacete i, com a novetat, un participant internacional arribat des d'Alemanya. En total, es van repartir 18 premis valorats en 3.600 euros. Durant les jornades, el públic assistent va gaudir de les diferents actuacions dels joves intèrprets, a més de poder escoltar dos grups de música de cambra, formats per joves instrumentistes, Rhombus Sax Quartet i A un Braç. En el mes d'octubre, el trinomi format per l'Ajuntament, la Societat Musical i S'Enganxa van organitzar la primera flautada. Un total de 76 flautistes, vinguts des de 30 localitats diferents, van poder gaudir d'una jornada de convivència en el nostre poble. L'organització pedagògica de l'esdeveniment va córrer a càrrec de les professores xativines Alicia Díaz i Maria Montell i en l'encontre participaren a més 10 professors i professores convidats. El programa va constar de diferents activitats, com ara grups de càmera amb distints nivells, un taller de manteniment i cura de la flauta, una conferència sobre prevenció de lesions musculars per part de l'especialista Marco Simón i un taller sobre flauta flamenca a càrrec d'Òscar de Manuel. Per a acabar, va tindre lloc un espectacular concert de cloenda en l'Auditori Mestre Vicent Tortosa, on a banda de les obres que es treballaren durant la jornada, estrenaren una peça interpretada per tots els participants. L'Auditori Municipal Mestre Vicent Tortosa de la Llosa de Ranes va acollir també en 2017 dos grans concerts amb trompetistes de nivell internacional gràcies a aquesta mateixa col·laboració. D'una banda, el divendres 7 de juliol, el trompetista professional Alain Bitchuti va oferir una excepcional masterclass on hi van assistir més de 100 trompetistes i un concert magnífic amb motiu del seu tour internacional. Va començar a les 6 de la vesprada i va finalitzar amb el recital Bitchuti and Back to Brass, que va posar la sala en peu amb un final espectacular. Per altra banda, el divendres 1 de desembre, el nostre auditori va acollir una de les seccions de trompeta més reconeguda i amb més prestigi internacional del moment, el Simón Bolívar Trumpet Ensemble. El grup, format per 8 trompetistes, va delectar el públic que es va congregar en l'auditori per a escoltar-los, que en agraïment els va proporcionar un seguit d'intensos aplaudiments. Per últim,
En els darrers dies del mes de desembre, els metalls van ser els protagonistes d'unes jornades que van oferir activitats i una programació musical nova. La segona edició del festival Back to Brass va oferir formació especialitzada per a instrumentistes de vent metall, classes individuals i col·lectives, masterclass, conferències, tallers, concerts i moltes més activitats que van fer que tant alumnes com públic gaudiren d'un ambient musical de qualitat, lúdic i entretingut. Tot això és el que va donar de si el 2017. Ara tenim per davant un 2018 en el que no sols es consolidaran aquestes activitats, sinó que, a més, s'incorporaran de noves per a continuar posant al poble de la Llosa de Ranes al capdavant de la cultura musical.